vos volia dir això, realment. Vos volia dir que allò que és important en aquesta vida és tenir bons amics. Sempre anar ben acompanyat. L'amistat està per damunt de tot. Digues. En Manel t'han fet una pregunta, hauràs de respondre perquè aquí... Aquest instrument s'anomena l'angola. És com una espècie de llaüt, no? Està fet de fusta. I les xirimies de quina fusta són? Això que parlàvem dels arbres, les guitarres, els llaüts, també estan fets de fusta. És a dir, que la vida dels arbres continua amb els instruments. Les xirimies intervenen les fustes i intervé una altra cosa molt important. Tu vist que en el principi per tocar la xeramia l'he d'inflar, perquè s'ha d'inflar aquesta bossa d'aire que se fa de la pell d'una cabra. Veus? Això és l'escot sencer de la cabra, que és la bossa d'aire. Sí? I a partir d'aquí, les diferents parts de la cabra, del coll i dels dos braços de dalt, hi van connectar els diferents tubs. Les trompes, el grall i el bufador. Sí, el verano. Una guiapet. Això no em posar coses. Molt bé, però jo m'agradaria contar-vos encara una altra coseta. I és que aquesta cançó que hem cantat abans és injusta. És injusta perquè sempre hi ha gent que castiga. Però sabeu per què és injusta? Perquè Charlotte no diu la veritat. Charlotte amaga una cosa que ha fet. No és bo amb aquestes coses que feim. Si tu dius allò que fas, que penses, sempre la gent te pot entendre. Si ho amagues, no ho sabeu que me pot fer agafar una mentida que un coix? Ho heu sentit a dir això? El molt més pot fer agafar una persona que diu mentida que una persona que corre en les cames fermades. Per tant, és per això. Però, en el fons, de vegades, la culpa sempre la donen en els al·lots, però de vegades no la tenen els al·lots. De vegades la culpa la tenen els grans. El que passa és que els grans, de vegades també volen amagar la seva culpa. I per això hem pensat que hauríeu d'escoltar aquesta altra història. És la història d'una al·lota que té dues germanes més, que son pare, en lloc d'estimar les tres germanes igual, n'estima més una que l'altra. I això no és bo. No és bo. I sabeu què passa? Que en lloc de castigar son pare per haver fet això, castiguen la filla. I això és una injustícia. I les injustícies no són bones. Però jo per cantar, digues. N'hi ha un que era d'os. Ho has vist? Però no dic quins ossos són. No. Ja t'ho vam menjar canviat. Exacte. Van menjar carneta, bon, ara la tita, van menjar carneta que van dir, de tirar aquests ossos. I en Pere va dir, no, jo encara els faré. I ara cada vegada que els sona, ho dic que se vol que me fa aigua. Me queia aquí com una babeta i era perquè recordava el dia que me'l van menjar. Perquè, esclar, el menjar s'ha de saborir o no. Siguis que sigui. Abans he parlat dels ciurons i ara parlant de carneta. Són capaços d'acabar en xocolat i no ho sé, ja veurem. Però jo per cantar aquesta cançó, jo necessito una companyia, perquè és una cançó que s'ha de cantar, l'han de cantar dues persones. I per això faré una cosa que a l'aventura m'acostarà una pallissa, una topada, una clotellada, carinyosa, si cert, i jo diré a Cristina que vengui, ajuda'm a cantar aquesta cançó, perquè jo faig de mestre, ho sabíeu que faig de mestre? I faig escoleta, jo hi vaig fer 8 hores d'escola. I què fas el mestre quan vosaltres feim escola i vosaltres xerrau i fer renou? Que el mestre perd la veleta, d'acord? I vos penseu que vosaltres feim molta de bonda, els més grans no en fan tanta. No tenen altres problemes. Cristina, vine aquí, m'ajudaràs